Nil, avui que som a Lleida, fes-me pensar que no em marxi sense menjar cargols, eh? Sempre pensant en menjar, eh? No, però és que ho dic perquè tenen un valor nutritiu molt alt, és per tema de salut. Ah, sí? Sí, i tant. Fixa't, aquí a Lleida tots els homes són forts, són robustos. I en què et bases per dir això? En què em baso? Ai, senyor. Quique, posa'm una música èpica. Val. Fixeu-vos-hi, amics. Fixa't, Nil. Aquí va néixer Carles Puyol, un dels millors defenses que mai hem tingut. Perquè Lleida és una terra ferma, és una terra severa, una terra d'homes triomfadors, que només tenen un objectiu a la vida per damunt de tot, que és guanyar i triomfar, com el Carles. Però aquí també va néixer en Bojan, no? Sí, ja. Bé, però no tots podien triomfar, diguem. Canviem de tema. Escolta, el tema de votar, tu sí o no? Home, si esclar, és un dret, no? Molt bé. Doncs ves-t'ho llegint, perquè avui votaràs. A la porra referendària. Ho han muntat els de la penya. Val. Unes cuques que Déu-n'hi-do, eh? I no em tornis a dir lo del Bojan. Avui som a Lleida, capital del Segrià. Aquí són típics els cargols a la llauna, els castells, la Seu Vella, molt bonica, les festivitats de moros i cristians, i també és típic a Lleida animar el Barça fins quedar-se afònic. I és que avui, atenció, nois i noies, perquè viurem el clàssic, el Madrid-Barça, amb un tros de penya. I és que guanyar la Lliga sense guanyar un clàssic, no sé, és com tenir un fill, que la teva dona tingui un fill i que no en siguis el pare. Ja és bonic, però no és el mateix, oi? Avui coneixerem la penya blaugrana Som un Sentiment. Una penya molt entranyable, eh? Fixeu-vos si són entranyables, que com que no poden anar tots els partits a Barcelona, recreen l'ambient del Camp Nou aquí. Abans del partit sona l'himne, al minut 17-14 sona els crits d'independència, hi ha ambient constant tota l'estona animant el Camp Nou, i fins i tot si guanya el Barça hi ha una traca, pirotècnia i festival. És com pràcticament viure els partits del Camp Nou. No, bé, no. No, perquè ells no tenen els frankfurts aquests oliosos del Camp Nou que van tan bé pel colesterol. Això no ho tenen aquí. No. Aquesta penya va néixer el 2005 i amb molta il·lusió i amb molt d'esforç s'ha acabat convertint en un punt de referència de tots els culers lleidatans. A més, en el seu local es viuen els partits molt intensament i avui no us ho explico com es viurà. Ara, es viuen intensament els partits, però si s'ha de patir, també s'hi posen. Tot i que no voldria ser pedant, però afirmar que els altres equips estan al mateix nivell que el Barça... A veure, seria com afirmar que Carme de Mairena és tan dona com Scarlett Johansson, i no. Sí, doncs, som a Lleida amb motiu del clàssic i la penya ha muntat un pollastre espectacular. Pantalles gegants per veure el partit. Performance de Luis Suárez. Ui, àpat popular, un disjockey per fer uns dancings. I si el Barça guanya, després hi ha festa fins a altes hores de la matinada. No està malament. Només us dic una cosa. La penya ha batejat la jornada d'avui com mengem-nos els merengues. No està malament. Espero que ningú sigui diabètic. Com també espero que el partit acabi millor de com va acabar la cosa aquí el 1707, aquí al Roser. Espero. Nil. Llucia, fa més de mitja hora que t'estic esperant. Sí, ja ho sé, però és que Lleida s'ha fet molt gran, eh? Tot això abans eren camps i com està edificat, això ha crescut. Per què no buscaves per l'aplicació de FCB Penyes? Si la tinc aquí, l'aplicació. Però mira, hi ha 3 penyes a Lleida. Ja, com si aquesta no es veigués, eh? Sí que es veu, sí. Ens menjarem els merengues, sí? Ho dubtes? No, Va, tira. Vinga. Daniel, gràcies per atendre'ns avui. Estàs nerviós? Una miqueta massa. Sí. Home, a veure, muntareu una activitat molt xula, que ara ens ho explicareu, perquè avui hem vingut a Lleida, vaja, per veure el clàssic Madrid-Barça, que jo avui estic una mica cagat, per dir-ho així d'entrada. Veurem com acaba la història. Però vaja, el que ens queda clar, Nil, és que aquesta penya que es diu Som un Sentiment, ho sou només veient el local, Perquè és espectacular. Per què es diu Som un Sentiment, per cert? Som un Sentiment és una decisió
col·legial, com fem aquí a la penya, no sempre. És un nom que ens va agradar, és un càntic que sona a diferents grades de futbol, inclús al camp del Barça. I, bueno, en una assemblea ens va agradar molt l'impacte. Per la força que té, no? La força que té, som un sentiment, i de fer reflexe una mica el que som nosaltres, no? Està molt bé. I el Barça, evidentment. Sí, tant, el Barça és un sentiment. Un sentiment. Dani, aprofitant avui el partit del Madrid-Barça, quina activitat heu preparat? Sí, explica'ns una mica, a veure, va, què ens trobarem avui? Bé, la veritat que avui és un dia, com tots sabem, molt important, i per això nosaltres ens hem esforçat una mica més el compte. I és una festa que no és el primer cop que la fem, amb molt d'èxit, que és la festa es diu Mengem nos els merengues, i de fet és això el que volem fer, no? Una mica a la prèvia del partit, repartirem entre tots els assistents, tot i que ara es veu tranquil d'aquí una estona. No, home, sí, això comença a partir de les 4. Exactament, exactament. Llavors farem una degustació de merengues que repartirem per tot el local. Molt bé. Llavors això dona un toc de simpatia. Els has fet tu? No, aquests merengues en concret, vull comentar-ho, ens ho ha fet el president del Gremi de Pastissers i Forners de Lleida. Gràcies, Preci. Pastisseria Llaràs, que pobre avui s'ha esforçat també molt. Per tenir-ho tot a punt, eh? Tenim uns merengues fantàstics i esperem que ens els mengem abans. Exacte, aquesta metàfora, primer abans del partit i després del partit. I després del partit, tant de bo. A banda d'aquesta activitat, que avui tinc entès que hi ha el disc-jockey, hi ha els merengues, hi ha un àpat, en fi, popular, quines altres activitats fa la penya durant tot l'any? La penya té un calendari d'activitats molt semblant, depèn de l'època que és. Per exemple, venim de l'11 de setembre, hem participat a la Diada. Una cargolada culer, no la feu aquí a Lleida? Fem el dia del soci, que és un dia concret on fem un dia d'esbarjo a l'Horta de Lleida, que és un orgull per a nosaltres, i allà fem caragols, fem de tot, i jocs per la canalla, sortejos. És un dia, després de tot el patiment de la temporada, i alegries també, sí, tant. Doncs fem el dia del soci, que és un dia... La jornada, diguem, de clausura de temporada una mica, no? No som l'única penya que ho fa, ni a més, però nosaltres també ho tenim, això, i sí, la veritat que ho gaudim. Sou 3 penyes a Lleida, són 3 penyes que jo ja en conec alguna, encara no les conec totes, ja aniré venint de mica en mica. Hi ha penya madridista aquí a Lleida? Doncs sí, n'hi ha una. Perquè de moment els guanyem 3-1. N'hi ha una i la veritat que és la més antiga de Catalunya. Què dius? Sí. Hi ha bon rotllo? Sí, hi ha un respecte. Tot el més que tinguem en contra és esportivament. És esportiu, eh? Molt bé. Has fixat, Nil, que tenen com una devoció amb la Moreneta? Sí, l'he vist allà darrere. Doncs sí, tenim allà... El santuari de la penya, no? Ben aviat començarem a encendre els ciris abans del partit. Sí, això per si de cas, tu, encendre no costa res, això, eh? Sí, aquesta Moreneta té una història. Per què? Perquè ja portem molts anys, aquí va arribar la Moreneta a l'època del Pep Guardiola, i doncs la gent va arribar a creure que tenia Que alguna cosa hi tenia a veure. I de fet, quan anem... És curiós, el lligam de la Moreneta amb el Barça, que molta gent... Algun cop, després de guanyar alguna Champions, anem a Montserrat, també a la penya, i ens enduem la Moreneta i... A veure la germana que té allà a Montserrat. Exactament. Així ens la recarrega una mica de... D'energia. Aneu cap allà. Estem carregades? Vinga, doncs ja ens la podem emportar. Preci, quants socis sou en aquesta penya? Aquesta penya no vol dir quotes, socis són vora 350. Molt bé. Quotes unes 200 aproximadament. I per moure tanta gent, suposo que les xarxes socials, el Facebook i tot això ho deveu tenir... Sou molt actius amb això, eh? I a més teniu un tio que es dedica només a això. Sí, a part és un crac. Està molt bé això, eh? Hauríem de prendre nota moltes penyes d'això. No, aquesta penya, la veritat, que cadascú fa el que millor sap, no? Evidentment, tenim gent molt bona en diferents aspectes i l'informàtic, l'Eloi Aymeric, és un crac, de fet és la seva feina, treballa al Parc Científic Tecnològic d'aquí de Lleida, i estem molt actius a les xarxes, com dius tu, Twitter, Facebook i el que calgui. L'aplicació de les penyes, te l'has de baixar. FCB Penyes, eh? Segurament... És nova, segur que ja la té, eh? Segur que l'Eloi està en guàrdia amb el tema. Però el Dani, fins i tot, van venir els del New York Times a veure't per el tipus de penya que havies muntat aquí i amb el sentiment com vivíeu aquesta penya, oi? Doncs sí, tenim allà penjat l'article, que el New York Times és un diari molt gran. Sí, i tant. I va ser casual, a les Olimpiades del 2004 d'Atenes, va entrar un periodista del New York Times casualment al local nostre, que volia veure la final dels 100 metres llisos d'atletisme. De les Olimpiades. Els americans, això és... Oh, la mà, és això. I es va trobar el local abarrotat i es pensava que era d'això. I doncs va veure un Barça espanyol, Copa Catalunya, el mes d'agost. Perdó? Sí. Allò és cosa més important. I no s'ho creia. Diu, per què no mireu la... I jo li vaig explicar el que era el Barça i el país, i que nosaltres això era fonamental. La gran pregunta és qui va guanyar la final del 2004 de les... El Barça. No, de les Olimpiades? Vols que et digui la veritat? Ni ho saps ni t'importa. Ara t'he agafat, un gol, eh? Dani, he vist que teniu un mural aquí del Barça. No l'havia vist mai a cap penya. La veritat que és un mural que... És de disseny, això. L'has fet tu, això? No, és un decorador precisament de Barcelona, que ens va ajudar una mica a la decoració del local temàtic. Hi ha els moments més mítics, no?, de la història del Barça. En falten molts, és evident, perquè el Barça és un club tan gran. Però la veritat que hi ha moments que a la gent li agrada molt
passar una estona mirant aquí les imatges i recordant coses que han passat. Però, perdona, hi ha Hugo Sánchez aquí. Què hi pinta Hugo Sánchez aquí, en aquest mural tan blaugrana? Jo sempre he pensat que el decorador era del Madrid, perquè és un gol... No fotis! Això és un gol que et van colar, eh? Doncs sí, és un gol que ens van colar. Hi ha l'Aloisio al darrere, que el marca... Sí, però l'Aloisio surt de refiló. Però la veritat que l'Hugo Sánchez, que tots recordem que no l'estimàvem gaire... No gaire. La veritat que és un gol que ens han colat dintre d'aquest quadre. Escolta, tema merchandising, veig que el teniu bastant activat perquè teniu, a més uns polos molt xulos que estan inspirats en el rugby del Barça. Doncs sí, sempre ens va agradar molt buscar un polo per la penya, que és la imatge del polo, diguéssim, del jersei de rugby del Barça. Sí. I vam voler que s'assemblés una miqueta, sobretot amb les fratlles horitzontals. Evidentment tenim el nostre escut. El seguíeu vosaltres, el rugby, també? A veure, la veritat que som seguidors del rugby, el que passa que el Barça de rugby tampoc és que sigui un... No, clar, és més una secció amateur. Hem seguit una mica l'USAP de Perpinyà, que és un equip molt de simbologia catalana, però sí que és veritat que la secció de rugby del Barça la va fundar el Joan Gamper als anys 30 aproximadament, i que té una gran història, i ara el Barça l'ha tornat a reflotar. De fet, sempre que tenim un bon partit ben aviat del Barça de rugby. I escolta, la decoració d'aquest local m'agrada molt perquè hi ha banderins de tot, hi ha els noms, fixeu-vos, de grans, de Pichi Alonso, els gols, Lineker, Martí Filosia. Sí. Qui és Martí Filosia? Martí Filosia és un jugador... Us va fer gràcia. Sí, la veritat que ens va fer gràcia, però és un jugador dels 60-70, un jugador que era una mica criticat, molt tècnic, però una mica criticat perquè el tractaven una mica de tendre, no? Tot i que era molt tècnic, un estil reixac. Un reixac. Un reixac perquè mantengui més la gent. Sí. I aquí, com que també hi ha jugadors de totes les èpoques, doncs ens va fer gràcia. Molta gent et diu, falta aquest, falta l'altre. Sí, home, clar, però està molt ben decorat. Però clar, en aquella època, doncs... I per cert, abans d'anar a les preguntes del Nil, en aquesta penya, diguem que hi ha com una subpenya dins, que sou la penya Travessa. Travessera. Sí, la penya Travessera som un sentiment. Sí. És un grup de socis, és voluntari, que participen pagant 2 euros cada setmana a una travessa que fem aquí a la penya. I a més amb els equips com la Erreala, que Erreala és la Reial Societat, el Llamp Ballacà... Doncs sí, és una mica més el tarannà nostre. Ho catalanitzem tot, no, Dani? Sí, la veritat que ens agrada... Molt bé, està bé. Tindre aquest estil del Barça i de país. I amb respecte es pot anar a tot arreu, no? Exactament. Doncs escolta, de moment ens queda clar que ets un bon president, però Nil, li hem de fer el test. El tens a punt? Sí. Anem pel cosí or not cosí. Són 3 preguntes molt senzilles. Si necessites ajut, Llucià Ferrer està per aquí per ajudar-te. Vinga, va. Pregunta número 1. Quin ha estat el resultat més repetit de la història en un Madrid-Barça? Opció A, 1-1. Opció B, 2-1. O opció C, 2-6. 1-1, 2-1 o 2-6. 1-1? 1-1. 1-1? Un empat, eh? És a dir, no ho hauria dit mai, que potser el resultat més dels clàssics... La veritat que estic entre l'1-1 i el 2-1, però... Quin vols, doncs? Em quedo amb l'1-1. 1-1. És 1-1, Nil? És aquesta, president. Sí, senyor. En tenim una. Vinga, va, anem per la segona. Continuem. Quina de les següents afirmacions és correcta? Opció A. El primer clàssic de la història el va guanyar el Barça. Opció B. El Real Madrid va guanyar el torneig Joan Gamper l'any 1987. Opció C. El Barça va ser el primer equip en eliminar el Real Madrid de la Copa d'Europa. La A? El primer clàssic el va guanyar el Barça. Quan van quedar? No t'ho sabria dir perquè... Home, seria bonic, que fos això. Primer clàssic... Fica... Vols dir? Ho tens clar, Dani, això? Pensa... Repeteix les dues que queden. Sí, doncs... El Real Madrid va guanyar el torneig Joan Gamper, o el Barça va ser el primer equip que va eliminar el Madrid a la Copa d'Europa? El Barça va ser el primer equip que va eliminar el Real Madrid a la Copa Europa. A mi em sembla que va per aquí, això. Em sembla que va per aquí. Jo també. És aquesta, president? Sí, és aquesta. És aquesta, president. Sí, senyor, molt bé, te l'has tret molt bé, aquesta. Quan va ser això? Concretament, la temporada 60-61, i el Madrid havia guanyat ja 5 Copes d'Europa. 60-61? Vam perdre la final nosaltres, potser, de Berna, no? No sé, tu no havies escut encara. Vinga, va, i anem per... No, jo tampoc. I anem per l'última.